Des de fa molts anys, Granger Mangol s'ha dedicat a l'elaboració d'aliments làctics naturals seguint uns processos tradicionals combinats amb la tecnologia actual que permeten obtenir aliments bons, d'alta qualitat i molt saludables. Els orígens de la masia Armengol es remunten a l'any 1086, situada al terme municipal de Vic, capital de la comarca d'Osona. Més endavant, l'any 1951, es crea Granja Armengol, una empresa familiar d'agricultors i ramaders que segueix amb la trajectòria iniciada per les generacions anteriors. L'alimentació de les vaques prové de l'agricultura tradicional. Les vaques pasturen lliurement els prats i serrats de l'Armengol i, a conseqüència, fa que donin una llet d'alta qualitat. La seva alimentació està molt cuidada i la dieta es basa principalment de blat de moro, farratges, fals, palla i cereals. També hi ha terres amb cultius ecològics on s'hi produeix una part dels farratges que consumeixen les vaques. La llet és un dels aliments més complets per al nostre organisme, ja que conté la majoria de nutrients necessaris. La llet fresca de Granja Armengol s'elabora i es serveix diàriament a totes les botigues, la qual és sotmesa a una pasteurització suau que no altera les seves qualitats nutritives, conservant tot el seu gust. Els iogurts naturals de la Granja Armengol contenen llet fresca en pols i ferments làctics. Són dels pocs iogurts del mercat que no contenen cap additiu, mantenint l'essència del producte. Aquest producte ofereix una gran varietat d'opcions, des dels iogurts naturals, sense lactosa, els tradicionals, desnatats, fins als iogurts grecs, els bífidus bàsics i amb diferents gustos. Elaborat de forma tradicional, el formatge fresc és 100% natural, amb una textura única i un sabor exquisit. És un formatge lleuger, gustós, baix en sal i no està premsat, ric en calci, de fòsfor i zinc, a més de vitamines variades, en especial la A, pel bon funcionament del sistema nerviós, i la B. Un aliment molt fresc i saludable, indispensable en les dietes mediterrànies equilibrades. Granja Armengol és de les poques granges de Catalunya que elabora la pròpia mantega seguint el sistema tradicional. Granja Armengol ofereix un sortit de postres frescos i 100% naturals, com ara nata amb xocolata, nata amb maduixa o xocolata desfeta. Des de fa molts anys, Granja Armengol elabora nata diàriament i la serveix fresca tant a les botigues pròpies com en diferents punts de distribució. El temps de vida de la nata muntada és sols de 5 dies, ja que es tracta d'una nata autèntica, única en el mercat i sense sucre ni cap estabilitzant. L'equip de Granja Armengol segueix una antiga fórmula i elabora els pastissos de formatge manualment, per tal que quedin amb una textura molt flonja i amb un gust peculiar. La varietat de pastissos és molt àmplia i per a tots els gustos, com ara el pastís de maduixa, de nabius, de llimona, de xocolata negra, de formatge, de panses i pinyons, de poma i de xocolata blanca. Pel que fa als flams, hi ha una gran varietat de flams artesans a disposició del client, des de flams tradicionals, com poden ser de vainilla, d'ou al bany maria i sense lactosa, de poma, de coco, flams de mató,
a triar amb avellanes, de xocolata o de préssec, flams de formatge amb diferents combinacions, com és el flam de formatge amb llimona, amb maduixa, amb cafè, fins als flams desnatats, amb kiwi, llimona o taronja, i per últim, de panna cotta amb mango o de nabius. Els kefirs de Gran Germangol són exquisits, ja que ofereixen una gran varietat. N'hi ha de naturals, desnatats, amb maduixa i de llet de cabra. El recuit, que són unes postres làctiques elaborades amb llet quallada, és un producte molt suau i ric en calci. N'hi ha de tres varietats: recuit de vaca, recuit de vaca desnatat i recuit fet amb llet de cabra. Des de 1951, Gran Germangol es compromet dia a dia a continuar amb el valor familiar que sempre ha estat present a la pròpia llar. El respecte per la qualitat de la matèria prima i els processos d'elaboració artesana, gràcies al qual s'intenta obtenir uns productes tan sans i saludables com a sigui possible, naturals, frescos i d'alta qualitat. La nostra intenció és poder servir de primera mà el fruit de les nostres terres, dels nostres ramats, elaborat per nosaltres i aconseguir que siguin productes al màxim saludables i bons. Des de Gran Germangol volem donar les gràcies a totes les famílies que confien en nosaltres i fan possible que el nostre projecte i la nostra il·lusió puguin tirar endavant. Moltes gràcies.